Hi ha moltes maneres d'explicar la ciutat que volem. La ciutat al capdavall com la gran plaça pública del projecte republicà, com el gran espai compartit, com el gran espai públic obert a tots i a totes, accessible, al lloc on passen coses i on podem treballar millor per la igualtat d'oportunitats. També el lloc on l'escletxa, on l'esquerda de la desigualtat es mostra amb més cruesa. Aquesta és la ciutat que tenim, aquesta és la ciutat a la qual aspirem. Dues maneres de descriure-la, dues maneres d'aproximar-s'hi. N'hi ha una, i la dic amb les paraules de l'exalcaldessa Dolors Sabater, que sempre diu, i trobo que és un encert, que no hi ha millor manera de treballar per una ciutat per tots i per totes que fer-ho des de la perspectiva dels infants. Una ciutat pensada pels més petits és una ciutat també pensada per la gent amb dificultat de mobilitat, també pensada per la gent gran, també pensada com el lloc obert a les oportunitats, com a lloc obert a l'intercanvi. Al voltant d'aquesta ciutat, amb ulls d'infant, quan estàvem a govern, precisament vam intentar començar a dissenyar parcs infantils precisament a partir de la mirada dels experts, per tant, dels seus usuaris, dels nens i les nenes. També vam reivindicar, també vam tornar a posar en marxa el Consell dels Infants, la Taula de la Infància, és a dir, tots aquells espais en els quals podíem sumar el major nombre de mirades. També al voltant de grans transformacions urbanístiques, penso per exemple amb la plaça Trafalgar, amb el Parc de Lloreda, amb el Torrent de la Font, vam aconseguir incorporar en la discussió del que havia de ser aquell espai, no només les veus de sempre, les veus expertes, les veus tècniques o les veus de les associacions de veïns, que també, sinó també altres col·lectius, col·lectius joves, col·lectius de gent gran, altres usuaris que sovint en els processos participatius queden apartats. Una altra definició, i aquesta és més recent, ha corregut molt aquests darrers dies, la reflexió d'un sociòleg, el Richard Sennett, que parla d'aquesta ciutat dels 15 minuts, una ciutat on a peu pla, amb una distància propera, caminable, amb una distància que articula, que fa xarxa, podem fer moltes coses. Aquest és l'objectiu, i tant que ens queda per recórrer, i més des d'una ciutat com Badalona amb tantes mancances. Una ciutat que té districtes amb molts espais verds, penso en el districte 3, amb altres, amb molt de ciment, amb massa ciment. Una ciutat que no té el mapa de biblioteques desplegat al 100%. Una ciutat que no té tots els centres cívics que hauria de tenir, per tant, tots els espais d'interrelació veïnal. Sobre això vam treballar també quan estàvem a govern, i aquest és un fil que hem d'aconseguir que es torni a situar a l'agenda. Com fer que aquells espais públics, guanyin major pes. Ho vam fer amb els patis oberts, segurament ens toca reinventar altres espais públics com ho deia abans, els centres cívics, que han de ser molt més. Han de ser, conjuntament amb les biblioteques, aquells nodes de civilitat en cadascun dels barris. I al costat d'aquesta ciutat amb ulls d'infant, i al costat d'aquesta ciutat dels 15 minuts, també la ciutat amb teixit productiu. Sobre això vam treballar també, i vam treballar a fons, redefinint, repensant com han de ser els grans polígons que tenim, amb clau de present, a la nostra ciutat, com els podem connectar millor, com els podem fer més útils, com els podem fer més competitius. Fixeu-vos que la ciutat postpandèmia en realitat és la ciutat que ja teníem. És la ciutat que ja teníem amb problemes més agreujats, però potser també amb una ciutadania més conscienciada. I aquesta és la feina que tenim els partits d'esquerra, aquesta és la feina que tenim els partits de transformació. És agafar aquells debats de l'accessibilitat, aquells debats de la redistribució, aquells debats de l'equilibri territorial, aquells debats del teixit productiu, de com el podem fer més potent, com podem garantir que hi hagi més feina i de més qualitat, tots aquests debats, i tornar-los a posar damunt la taula. I sobretot ser ambiciosos i molt exigents en que el Partit Popular no torni a privatitzar, no torni a culpabilitzar l'espai públic com el lloc on passen els problemes, no torni a generar un estat de vigilància opressiva, un estat de denúncia constant de les conductes dels altres. L'espai públic compartit, l'espai públic generador d'oportunitats, l'espai públic, la gran plaça republicana on ens trobem tots i totes.